Bueno, una entrada a totes i a tots. No sé si hi ha un tipus de problema tècnic en la transmissió. Està bé? Sí? Molt bé, doncs anem a començar en el plenari del mes de març, com és habitual i en compliment de l'acord que se va arribar per part del Pleno de la Junta Legislativa. Abans de començar este plenari anem a donar lectura als noms de les dones que han estat assassinades per violència masclista en este mes de març de 2026. Són un total de 4 i, com sempre, donem lectura als seus noms i traslladem en aquest cas el nostre més absolut rebuig a la violència masclista i el nostre recolzament a la família de les víctimes. El dia 10 de març de 2026, Dolores, 58 anys, Miranda de Ebro, Burgos. El dia 10, el mateix dia 10 de març de 2026, Antònia, 78 anys, Miranda de Ebro, Burgos. El 14 de març, Mercedes, 64 anys, de Cerenya, Cantàbria. I el 21 de març, Sílvia, de 49 anys, de Saragossa. Malauradament, en este mes de març, a banda de les 4 dones assassinades, també hi ha una víctima de violència vicària, una xiqueta que va ser assassinada el dia 20 de març de 2026, una xiqueta de 3 anys de Torrevella a la on fem habitualment, traslladem les nostres condolences a les famílies de les víctimes i el nostre només rebuig a la violència masclista i també, en aquest cas, a la violència vicària. Una vegada complit amb l'acord, seguim el plenari. És l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària del dia 26 de febrer de 2026. Hi ha una proposta d'esmena o una rectificació que es va fer als dos grups. Grup Vox, una qüestió de diputat, doncs passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Molt bé, aprovem per unanimitat este primer punt. Passem als assumptes que han estat dictaminats. El punt número 2 és l'expedient 2997, que és el dictamen relatiu a la determinació de les festes locals no recuperables de la nostra ciutat per a l'any 2027. El dictamen de la comissió corresponent donarem lectura al mateix i se'n pot llevar senyal de les La Comissió de Règim Interior i Seguretat, en sessió de 20 de març de 2026, va dictaminar favorablement la següent proposta d'acord. Primer, declarar que les dues festivitats locals no recuperables siguen en aquesta ciutat per al pròxim exercici 2027, les corresponents als dies 5 d'abril, dilluns, festivitat de la Pasqua de Sant Vicent, i 5 d'agost, dijous, festivitat de la Mare de Déu de la Seu, les quals no coincideixen en diumenge i dies festius, tal com s'estableix en l'article 45.3 del Reial Decret 2001-1983 de 28 de juliol sobre regulació de la jornada de treball, jornades especials i descansos. Segon, remetre una còpia certificada del present acord a la Direcció Territorial d'Ocupació i Labora de València per a procedir a l'elaboració del calendari laboral de la província per a l'any que ve i donar compte de la mateixa a les associacions empresarials de Xerta. Molt bé, hi ha alguna intervenció en aquest punt? Grup Vox, alguna qüestió? Grup Iniciativa Unida, Grup Popular, Grup Socialista? No? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Seguim amb el següent expedient, el 2722, dictamen relatiu a l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits número 1-2026 per despeses realitzades per l'Ajuntament de Xàtiva en l'exercici 2025. Ha estat encarregat per la Comissió Econòmica i donem lectura al dictamen. La Comissió d'Hisenda i Especial de Comptes en sessió del 20 de març ha dictaminat favorablement la següent proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància i alçar l'objecció fiscal formulada conjuntament per la Secretaria i l'Intervenció Municipal de conformitat amb allò previst en l'article 217.2 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març per qual s'aprova el ja record de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals. Segon, aprovar l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits per despeses realitzades per l'Ajuntament de Xàtiva en l'exercici 2025 sense consignació pressupostària adequada i suficient, per import total de 7.322 euros en 33 cèntims, que comprèn 6 operacions amb el detall contingut en la relació anexa. Tercer, autoritzar a disposar la despesa en reconèixer l'obligació per import total de 7.322 euros en 33 cèntims.
encàrrec a les partides pressupostàries indicades en la relació anexa. Molt bé, intervencions, grup Vox. Alguna qüestió? Grup Iniciativa Unida, Grup Popular, Grup Socialista. Sí, breument dir que es tracta de 6 factures procedents de l'exercici 25 que no tenien crèdit pressupostari i per tant que portar-les a plenari. Són un total de 6 factures per un total de 700 euros. Molt bé, si no hi ha més intervencions, passem a la votació. Vots a favor? Abstencions? Aprovat. D'acord, seguim en el següent expedient. És el 3.056, dictamen relatiu a l'aprovació de les bases i característiques que han de regir en la selecció de l'entitat adjudicatària de préstec d'inversions 2026. Així tenim també el dictamen de la Comissió d'Hisenda, el mateix, i així per clar. La Comissió d'Hisenda i Especial de Comptes en sessió de 20 de març ha dictaminat favorablement la següent proposta d'acord. Primer, aprovar les bases i característiques que han de regir en la selecció de l'entitat adjudicatària del préstec d'inversions 2026 per import de 3.972.141 euros amb 54 cèntims, indicant el termini de presentació i la documentació administrativa que es considera necessària. Tipus d'operació, finançament tallat termini, finalitat, inversions 2026, import de l'operació 3.972.141 euros amb 54 cèntims, termini de l'operació 120 mesos, carència 2 anys, amb la informació que es troba al contingut en la resolució. Segon, publicar en el perfil de contractant tota la informació integral de l'expedient. Tercer, es procedirà a l'obertura i valoració de les ofertes a través de la plataforma de contractació del sector. Molt bé, iniciem les intervencions. Grup Vox, alguna qüestió? Grup Socialista. Grup Socialista. Sí, ràpidament explicar que portem a plenari l'aprovació del préstec d'inversions que vam aprovar en el plenari de novembre de l'any passat. Es tracta d'un préstec d'un total de 3.972.141,54 euros. Es tracta d'un finançament a llarg termini. El termini de l'operació són 120 mesos, carència 2 anys i esta vegada anem a visitar un tipus fixe anual que se otorgarà una unitat financera més econòmica. En qualsevol cas, el tipus màxim no podrà superar el 3,51%. Al final, busquen la financiació de 10 partides pressupostàries de l'exercici 2026 i un total de 26 obres o subministres diferents. Per destacar algunes, en mobilitat obres de millora en vies públiques, pressupostos participatius per 147.000 euros, vies públiques i elements de transport per a la compra d'un camió de la Brigada de Serveis Municipals de 110.000 euros, obres de cicle hidràulic, desnidificadores de sistemes de depuració 187.440 euros, obres de millora de la xarxa d'aigua potable 143, tenim Llumenada, de la seguretat de lleis urbanes de la fase 10, seran 153.000 euros, per a cultura i inversió de construcció d'edificis culturals 155.000 euros, en patrimoni cultural la rehabilitació municipal i la rehabilitació també de la fase 10 de la quinta de curs 204.107 euros, o en la part de l'exercici 26 de la rehabilitació del centre Raimon i de la rehabilitació cultural per 2.120.000 euros. Com ja he dit, són 3.972.000 que ha fet la licitació i adjudicació a la rehabilitació. Molt bé, passem a la votació d'aquest punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per majoria. Seguim en el cinquè dels expedients que portem al plenari, és el 3.382, el dictamen relatiu a la modificació del pressupost número 8, amb crèdits extraordinaris i suplements de crèdits finançats amb baixes per relació i amb el reglament líquid de tesoreria. També ha tingut la corresponent dictamen de la Comissió d'Hisenda, llegim el dictamen per part de la Secretaria i el Secretari. La Comissió d'Hisenda i Especial de Comptes en sessió de 20 de març ha determinat favorablement la següent proposta d'acord. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació número 8 del pressupost vigent que comprèn el següent. Baixa per anul·lació en pressupost 2026 per import de 2.844.516 euros en 29 cèntims. Suplements de crèdit per import total de 617.160 euros en 66 cèntims. Crèdits extraordinaris per un total de 517.617 en 25.
baixa de crèdits per un import total de 813.000 euros, 813.039 en 72, i altres ingressos per impost total de 321.738 en 10. Segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant l'anunci inicial en el butlletí oficial de la província per termini de 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar i presentar reclamacions davant del ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant un termini no s'hauran presentat reclamacions. En cas contrari, el crèdit posarà un termini només per a resoldre's. Tercer, comunicar a la tresoreria municipal per tractar-se del departament facultat amb la present comunicació. Molt bé, iniciem les intervencions. Grup Vox, alguna qüestió? Grup Sanidad Unidad. Sí, bueno, bona vesprada a tots. Respecte a aquest punt, destacar que la modificació del pressupost, aquesta modificació número 8, és un tràmit administratiu de treure comptes de l'any anterior. És una modificació en la que se materialitza la pèrdua de la subvenció per a la reforma de l'Ajuntament i de la que no podem sols resignar-nos, sinó que ha de ser un revulsiu per a posar els mitjans necessaris i que aquestes situacions no tornen a repetir-se. S'ha de treballar en aquest sentit. Respecte a la incorporació de diners, sí que destacar dues coses. En el suplement de les partides, destacar l'augment de la partida del edificant de l'Atilio, que facilitarà que la reforma siga més completa, incloent el canvi del paviment. Sabeu que aquest és un expedient que ve de molt de temps i que ha hagut de fer-se molts ajustos per a dur-lo endavant. Finalment començaran les obres el 1 d'abril i creiem que és molt positiu aquest increment en aquesta partida. I l'altra partida que volem destacar és per a l'àrea de mobilitat, per a ampliar el carril bici, que es farà amb la subvenció de Diputació i que amb aquest suplement es permetrà fer també la zona de l'Albereda. Aquests projectes esperem puguen començar-se a partir de març, que serà quan estiga efectiva la modificació, i esperem que sigui una realitat no sols el sector, sinó la resta de llistat que hi ha en l'expedient, siguin una realitat abans d'acabar 2025. Molt bé, Grup Popular. Sí, bona vesprada. Bé, com bé s'ha dit, la modificació número 8 de pressupost vigent que ens porten avui o que es presenten avui no és una modificació més de les moltes que acostumen a presentar-nos al llarg de l'exercici i exercici, sinó esta és una modificació múltiple, diversa, òmnibus. Però tot i la seva intenció de camuflar-ho i diluir-ho dins d'una maranya de diverses modificacions, el que es fa en aquesta modificació és posar negre sobre blanc el que ha estat un dels pufos, senyor Reig, un dels pufos més grans i avergonyidors, no sols de la seva pròpia història en la gestió d'aquest Ajuntament, sinó segurament també de la història global de la gestió de l'Ajuntament. Dubte que hi ha molts precedents en aquest sentit d'aquesta naturalesa. Perquè què és sinó un gran pufo el fet de tindre que donar de baixa per anul·lació en el pressupost 2,8 milions d'euros concedits per a realitzar l'edifici de l'Ajuntament, a més de tindre que tirar mà del romanent líquid de tresoreria per a fer front al pagament de més de 280.000 euros en concepte d'interessos de demora per la devolució de la subvenció del directe. Bé, a la fi aquesta modificació del pressupost no és més que la manifestació, la constatació comptable d'un despropòsit de gestió, la seua, que mentre es perden subvencions milionàries i deixen d'executar les inversions previstes, ens augmenten els impostos, la ciutat cada vegada està més degradada i els veïns reben pitjors servicis. Eixe i no altre és el seu bagatge en la gestió d'aquest Ajuntament. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, professionista de Xou. Sí, gràcies. El tema del pressupost, al ple municipal, l'aprovació de la pressupostària número 8 i ja s'han explicat algunes coses.
Efectivament, porto les coses que se modifiquen, d'altres coses s'anul·la el crèdit corresponent a la rehabilitació de la Casa de la Ciutat, se dona aquesta partida i se doten altres noves partides, com és el cas d'inversió de recursos de dependències públiques, 363.000 euros, i és d'educació i planificar la reforma del Collegi Urgent per 66.920, ja com ha comentat Amor. Se dota diners per la rehabilitació de l'Hospital Vell de les Esportes per 20.000 euros, se doten diners per les obres de millora de les plataformes de disponibilitat per 24.000 euros. S'incrementen també la partida de la Revertam per sobre el funcionament de Podem 2 per a l'estació d'aigua residuals de Bisquet. S'incrementa la partida hidràulica obres de millora de la xarxa potable per les obres del carrer Sant Domènec, com a reclamar el passat plenari, per 45.000 euros. Se dota de la partida de vies públiques elements de transport per la compra de 2 vehicles per a la vida de serveis municipals. Se dota la partida de passes al nit per la inversió de reposició de mobiliari. Se dota la partida de senda per a interessos per 280.000 euros. Se doten diners per a una xicoteta reclamació en la plaça de golf per a la línia de vida que està pensant de forma molt religiosa per 10.000 euros. Se dota la partida del mercat, s'incrementa el mercat d'euros per a pagar la despesa municipal dels costos de manteniment i instal·lacions municipals per 21.487 euros i se dota també, s'incrementa la partida de cementeri per al manteniment i les reparacions per 8.478 euros. En total són 617.000 euros. Se creen noves partides, entre altres, de cementeri, de l'adquisició d'un elevador portaferros per 43.560. Se dota una partida nou, se crea una partida d'obres de rehabilitació de la Casa de la Joventut per 109.000 euros, se crea una partida nova per a rehabilitació de la Casa de les Dones per 28.768 euros, se crea una partida de mobilitat per a obres de carril bici per 178.000 euros, se crea una partida nova de cultura festiva, inversió nova immobiliari per a l'ampliació de l'escenari actual que disposa l'Ajuntament per 20.000 euros, se crea una partida nova d'inversió immobiliària de via pública de 60.000 euros, se crea una partida nova d'infraestructures per als processos participatius de 50.000 euros en vies públiques, se crea una partida nova de conservatori per a maquinària i instal·lacions de 8.000 euros i se crea una partida nova d'esports, inversió, reposició de maquinària, instal·lacions i utillatge per 20.288. En total, partides noves són 517.000 euros. Se dona de baixa a Administració General rehabilitació de la Casa de la Ciutat per 600.000 euros, se dona de baixa una xicoteta part d'Administració General Dependències Públiques Mobiliari 20.000 euros, se dona de baixa el crèdit disponible per a l'adquisició de terres de via verda per 60.000 euros i se dona de baixa la partida de l'exercici anterior d'expropiacions per el disponible de 78.288 euros. A més, disposem del nostre remanent de tosseria de despeses generals per total de 321.738 euros. És una modificació que és necessària i esperem que quan antes s'aprove i estigui disponible. Respecte a l'ha comentat vostè, el portaveu del Partit Popular ha dit Pufo. Bueno, Pufo és la plaça de Bous. Això sí que és un Pufo. Un Pufo és 14,4 milions d'euros de la ciutat de l'esport. Això sí que és un Pufo. No? Això és un número que no s'ha executat. No, el Pufo, si l'hagués licitat per 3, ja haurà costat 12, que és el que passava quan governàvem vosaltres. Però bueno, ho dic per aclarir el terme Pufo. Podem seguir, podem parlar de Pufos, de terrenos, de pagaments, podem parlar de molts Pufos. En qualsevol cas, per fer alguna qüestió més actual, Pufo per aquesta ciutat és que se perguen els 25 milions d'euros de la inversió del nou Palau de Justícia i que vostès, en lloc de posar-se de banda de ciutat legislativa, se posen a defensar la gestió del seu partit. Molt bé. Alguna qüestió més? Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per majoria. Seguim en el següent dels expedients. Són els assumptes no dictaminats. N'hi ha 3 mocions. Les 3 mocions han estat presentades en temps i forma. En qualsevol cas, hi ha que votar la seva inclusió en el seu tractament. En el plenari entenc que no hi ha ningú problema de que se tracte ninguna de les 3 mocions per part de ningú grup polític. Cap objecció. Per tant, donaríem per assumides les 3 mocions i començaríem per la primera de les 3, que és la moció
del grup polític municipal Partit Popular per a la revisió de la instrucció d'alcaldia de 24 de novembre de 2025 sobre l'accés al registre general i per a garantir el dret efectiu d'informació dels membres de la corporació municipal. Farem lectura als punts d'acord i iniciarem el debat. Marcos Sánchez Fernández, portaveu del grup municipal del Partit Popular en l'Ajuntament de Xàtiva, presenta per al seu tractament i debat i aprovació la següent moción para la revisión de la instrucción de alcaldía de 24 de noviembre de 2025 sobre el acceso al registro general y para garantizar el derecho efectivo de información de los miembros de la corporación municipal. La proposta d'acord és la següent. Primero, instar a la alcaldía a revisar la instrucción relativa al acceso al registro general del Ayuntamiento de Xàtiva con el fin de garantizar plenamente el derecho de información de todos los miembros de la corporación municipal. Segundo, garantizar que los concejales puedan acceder a información suficiente y no de manera sesgada e incompleta del registro general que permita identificar adecuadamente los documentos registrados y ejercer de forma efectiva sus funciones de control y fiscalización de la acción de gobierno. Tercero, establecer un sistema de acceso al registro general que compatibilice la protección de datos personales con el derecho de información de los miembros de la corporación, garantizando en todo caso la transparencia institucional y el correcto funcionamiento democrático del Ayuntamiento. Molt bé, iniciem les intervencions en esta moció. Grupo Vox. Buenas tardes. 17 del 12 del 2015. La ciudadanía debe de tener claro que este es un ayuntamiento transparente con paredes de cristal que ya no tiene nada que esconder. Roger Cerdá en el portal de Xàtiva. 29 del 1 del 2016. Tenía que copiarme en la mano las facturas del ayuntamiento porque no se nos facilitaba documentación. Roger Cerdá, Valencia Plaza. Gobernar es también explicar, y con una Xàtiva per a tu queremos que cualquier persona pueda ver qué se está haciendo en Xàtiva y por qué. 18 del 2 del 2026, en el blog del Ayuntamiento, Roger Cerdá. 18 del 2 del 26, en el blog del Ayuntamiento, la transparencia puede ser un solo concepto, tiene que ser útil para la gente, Roger Cerdá. ¿Creen que con esta medida tenemos un ayuntamiento más democrático? ¿Es lo que le han prometido a sus electores, a PSOE y a Iniciativa Unida? Esa es mi pregunta. Molt bé, gràcies per la seva intervenció, grup Iniciativa Unida. Héctor. Sí, una vesprada. Bé, a mi, en primer lloc, m'agradaria explicar de què va el tema, no? Què suposa l'accés a la documentació de registre d'entrada. En primer lloc, suposa que el regidor de l'Ajuntament, si tenim accés a tota la documentació de registre d'entrada, estem tinguent accés a totes les sol·licituds que realitza la ciutadania en el marc d'un procediment administratiu o no a l'Ajuntament i a totes les altres institucions quan utilitza la nostra oficina de registre per fer. I, per tant, accés a tot tipus de dades personals, entre les quals dades de renta i de situació econòmica, per exemple, en expedients de serveis socials i de plusvàlues, dades mèdiques, en expedients de serveis socials o de responsabilitat patrimonial, i dades de menors, en expedients d'escolarització, de serveis socials, etc. Que és informació a la que es tenia accés, però que no suposa ningun tipus d'avantatge per a la tasca de fiscalització i control de l'acció de govern que ha de fer l'oposició. I per altra banda, suposa accés a totes les comunicacions entre l'Ajuntament i altres institucions, a les queixes i suggeriments de la ciutadania i a qualsevol altre tipus de registre, que sí, evidentment, suposa, aporta a aquesta tasca de fiscalització i control de l'oposició. Este accés el podem fer de dues maneres. En un accés directe, total, il·limitat, que és convenient fent estar, és a dir, que tots els regidors puguen veure tota la documentació sense filtre, o puguem fer-ho sota demanda, com fem des de l'aprovació de la instrucció d'alcaldia i és com hem vingut fent sempre en tots els expedients. Nosaltres no ho puguem negar, que evidentment suposa molt menys treball tindre un accés total al registre que tindre que sol·licitar-lo puntualment. Però l'accés a la informació està garantit. En tot el mandat jo crec que no es pot dir que no se'ls hagi donat accés a un expedient. Jo mateix, en els 4 anys que he sigut regidor de l'oposició, he gaudit d'aquest accés complet al registre d'entrada i l'he utilitzat, com bé explica el Partit Popular en la moció o en les seues
declaracions en premsa per a saber quins assumptes es tramiten en l'Ajuntament, per a sol·licitar més informació en la que preparar notes de premsa, intervencions en mitjans o preguntes en les comissions informatives i el pleno. Però sempre, jo i els meus companys, hem tingut clara una qüestió, i és que un gran poder, el registre, comporta una gran responsabilitat. En aquesta legislatura vostès han tingut accés il·limitat durant més de 2 anys. I si el passat mes de novembre se va decidir canviar aquest sistema d'accés a la informació, és perquè se va detectar que algú estava fent un ús fraudulent. I parlem de documentació que se rep en aquest Ajuntament en el marc d'un procediment sense resoldre, que a més no està subjecte a obligacions de publicitat activa i que acaba publicada en xarxes socials sense context i aprofitar per a propagar bulos alarmants. I no parlem de que s'ha aprofitat aquesta documentació per fer un comunicat de premsa donant l'opinió d'un determinat partit polític o per a preparar una pregunta al ple o inclús per a denunciar-nos davant de la justícia, que són usos legítims que podríem haver fet aquesta documentació. Parlem de que s'ha filtrat parcial i descontextualitzada, incomplint la més mínima confidencialitat, i que s'ha utilitzat per a desinformar a la ciutadania en qüestions tan sensibles com la salut pública. Hasta així el context. Hem donat context suficient com perquè la ciutadania entenga de què va aquest tema, per què s'aprova aquesta instrucció. Feta aquesta explicació i en aquest context, jo crec que entendran que nosaltres no puguem donar suport a aquesta moció en els termes que se planteja. No compartim ni que aquesta sigui una decisió arbitrària en l'objectiu de dificultar l'acció de control de l'oposició, sinó que sabem que és una decisió motivada en resposta a un ús d'aquest accés que podríem qualificar d'il·legítim. Ara bé, des d'Iniciativa Unida subscrivim l'esperit d'aquesta moció i estem d'acord en el fons. Nosaltres hauríem optat per una solució menys restrictiva, perquè de la mateixa manera que les persones d'Iniciativa Unida, que assumim els càrrecs públics, ho fem des de l'honradesa i la responsabilitat, confiem en la responsabilitat de tots i totes que estem així, perquè entenguem la transparència com un dret democràtic i no només com una obligació administrativa. I com no volem per als demés el que no voldríem per a nosaltres i com a mostra de bona voluntat i enteniment anem a abstindre's en aquesta moció. El que esperem és que aquesta bona voluntat siga corresposta en la responsabilitat pertinent. Molt bé, seguim en les intervencions. Grup Popular. Sí, buenas tardes. Hoy no estamos debatiendo sobre un procedimiento administrativo, hoy debatimos sobre algo más grave, y es si los vecinos de Xàtiva están protegidos o están indefensos frente a su ayuntamiento, porque esa es la realidad, y esa es la clave de esta moción, porque desde el Grupo Municipal Popular, durante estos años, hemos utilizado el registro, cosa que ustedes no han hecho, para escuchar a los vecinos y fiscalizar lo que pasa en este ayuntamiento. Porque gracias a nuestra labor se han destapado pérdidas de subvenciones. 2,8 millones de euros de fondos europeos. Devolución de 1 millón de euros en 2 años del contrato programa de servicios sociales. Quejas de vecinos que se sienten abandonados. Denuncias de ocupaciones ilegales. Y lo último, ese vecino que llevaba más de 1 año sin ser atendido por el ayuntamiento y que ha tenido que ir al síndic de Greuches. Y esa es la realidad. Y ustedes, ante esa cuestión y acorralados, han decidido, en vez de sentarse a atender a los vecinos todos los días, en vez de hacer eso, han decidido poner puertas, poner muros al registro para que no se sepa la realidad. Esa es la única realidad. Para que los concejales no podamos fiscalizar y que los vecinos queden indefensos. Y un gobierno que limita la información es un gobierno que tiene algo que ocultar. Y mire, cuando tapan el registro, están tapando la realidad de la ciudad. Y lo hacen de la manera, además, más grave, sin debate, por instrucción, por decreto, de un día para otro. Oye, ya no podemos entrar al registro. ¿Qué ha pasado? No sabe nadie nada. Y después resulta que sale una instrucción, nos la envían por correo electrónico en noviembre. Y ahí queda eso. Y como nuestra obligación, como decía Héctor, es la de estar aquí y no mirar hacia otro lado. Es la de posicionarnos. Hoy, con esta moción, vosotros, precisamente, vuestro grupo, precisamente, el abstenerse es ponerse de espaldas a los ciudadanos y al lado del Partido Socialista.
Y mire, voy a terminar ya. Mi idea, de verdad, si los vecinos confían en el Partido Popular en 2027, no se va a quedar ningún vecino sin atender, señor alcalde. Ningún vecino sin atender. Y Xàtiva volverá a tener un gobierno que escuche a los vecinos, que responda a los vecinos y que dé la cara ante los vecinos. Molt bé, gràcies. Marcos, grup socialista, Nacho. Sí, moltes gràcies. En referència a la moció, l'Ajuntament de Xàtiva ha de velar per la seguretat de la documentació que aporten cada dia centenars de ciutadans, efectivament. Tots els dies molts ciutadans venen i són atinguts en aquest Ajuntament. El registre d'entrada recull tot tipus de documents personals, com DNIs, escritures de compra-venta, denúncies de tot tipus, requeriments de jutjats, actuacions que afecten a menors, desnonaments, resolucions positives o negatives que afecten a prestacions, sancions, resolució d'al·legacions i una enorme quantitat de documentació molt sensible que ha de ser gestionada amb el màxim rigor. Per altra banda, cal garantir el dret de tots els regidors a fer la seva tasca de gestió, en el govern o fora d'ell, amb la millor facilitat i rapidesa. No anem a debatir així sobre el compliment de la llei de bases de règim local o el reglament d'organització i funcionament i règim jurídic de les entitats locals. Per a nosaltres el compliment de la llei és absolutament inqüestionable en tot cas. Nosaltres tenim l'obligació de gestionar tota aquesta informació privada en responsabilitat, atenent les indicacions i normativa que emana de les lleis vigents i els dictàmens del Consell Jurídic Consultiu i del Consell de Transparència de la Comunitat Valenciana. Per això, tots els regidors tenen accés al llibre de registre d'entrada, on es pot comprovar tots els escrits que entren a l'Ajuntament i veure a quin expedient estan assignats. També està garantit l'accés i còpia de qualsevol expedient administratiu per part de tots els regidors, baix petició de consulta corresponent. És un privilegi que tenim, però també és la nostra responsabilitat a l'hora de manejar els documents personals. En definitiva, accés a tots els expedients que gestiona l'Ajuntament, sí. Protecció de dades personals i responsabilitat a l'hora de manejar informació, també. El nostre vot serà en contra de la moció. Molt bé. Alguna intervenció més? Grupo Vox, alguna qüestió? Grup Xàtiva Unida? Grup Popular? Sí, yo le preguntaría al señor Cuenca quan ha manifestat que per tal de justificar la seva argumentació i la seva decisió, el seu sentit del vot, del seu grup, és perquè van detectar, es van veure poc menys que obligats a adoptar aquesta instrucció, a aprovar aquesta instrucció, perquè van detectar que algú va fer un ús fraudulent. Seria tan amable de dir així públicament? Quina... Sí, i ho he dit. A mi també el que m'agradaria és que en algun moment vostès es posen d'acord, perquè que jo sàpiga que vostè no és el portaveu del grup popular i en aquesta moció ha intervingut el seu portaveu, igual que en l'anterior que el seu portaveu ha dit que no anava a intervindre i vostè ha intervingut. Primer aclarisquessin en sa casa. I després, jo crec que ho he dit, parlem d'una qüestió relacionada amb la salut pública. Un document que entra per registre i que, com he dit, està dins d'un procediment que no està acabat, al qual se podia al·legar, al qual se poden presentar diferents al·legacions, acaba publicat en xarxes socials, sense el més mínim context, indicant que n'hi havia una determinada aigua que no es podia viure quan això no era així, completament desactualitzat. Jo no sé si l'ha pintat vostè, no sé si l'ha pintat vostè o qualsevol de vostès que tenen accés al registre, però la qüestió és que va acabar en xarxes. Jo sé que no l'he pintat, jo he vingut dels meus companys, però en algun moment ha acabat. Un document del qual, i l'acabé de dir, senyor Llopis. No, senyor Llopis, no és el de la Torre. Vostè ho sabrà. No, el seu torn ja l'han consumit. Ja, però és que el seu torn... Sí. És que el seu torn... Sí. A veure si d'aclarir un moment, senyor portaveu. No, senyor Sánchez, així que regula les intervencions... Claro, és que qui regula les... Sí. Qui regula les intervencions... Qui regula les intervencions soy jo. El teu grup ha tingut dues intervencions. Si tu vols intervindre, tindràs que demanar-ho. Però no te correspon. Perquè ja ha intervingut. Vostè vol intervindre, intervinga. Però és la tercera intervenció. I aclarisques quan... I per favor li demane que en les pròximes vegades vostè exercisca com a portador o per lo menos sàpiga si va intervindre algú del seu grup. Mira, perquè dona la sensació de que no tenia massa clar. Faré una puntualització. Quan vostè en el punt anterior m'ha dit si volia parlar, jo li ha dit a vostè que no, però evidentment perquè anava a parlar Eduardo,
Però sí, els companys de Xàtiva Unida que no fan més que mirar-me, perquè volen veure en la careta, ens han fet, oye, que mira, que ha dicho que no, y resulta que iba a hablar él. Vale, sí, pues ja està. Pues esa és la idea. Però lamentablement és que fan això, sou vostès, que enganyen a la gent i ja no vos creuen, perquè vostès estan a favor del tema de l'aigua, del problema de la problemàtica de l'aigua en el Carraixet, i ara ja s'han oblidat. Igual que els veïns del centre històric. Centres en el debat, que estiguem parlant de la moció. No, però és que ja va. No estem parlant de l'aigua i de no sé què, estem parlant de la moció. El senyor Cuenca ha fet referència a una qüestió perquè li ha preguntat el seu company, ni més ni menys, no se vaya por los terros de Bueda. Vale. La última al·lusió és que la senyora portaveu, Amor Amorós, no el senyor Héctor, és de veres, en un mig de comunicació va dir que no li pareixia bé la idea que havia pres vostè, senyor alcalde, i jo pensava, tenia l'esperança de que anaven a apoyar esta moció, però lamentablement s'ha tornat a enganyar. Els motius les hem explicat de sobre. Sí, crec que així cada un explica el seu vot i és lliure d'explicar el seu vot. Bueno, jo vull contestar d'una manera que ho ha explicat molt bé el portaveu del grup socialista, però sí que, para que quede clar, vull dir, així no se coarta. I des de luego el problema, jo crec que el principal problema és quan el PP pues, intenta fer una intervenció de listes de trazo grueso i al final és que, bueno, pues, bàsicament resulta que si regulem el control d'accés o regulem com se té que accedir per part dels grups polítics a la informació que n'hi ha en l'Ajuntament, estiguem donant l'esquena a la ciutadania. Que vamos, que de ninguna de les maneres, i així no fem altra cosa que atendre als veïns i a les veïnes d'esta ciutat totes les dies i per part de tots els regidors de l'equip de govern, de tots, absolutament de tots, val? De tots, no fem altra cosa. El problema no és ixe, el problema és que n'hi ha una discrepància en què n'hi havia un moment en què n'hi havia regidors de l'equip de govern que tenien menys accés al registre d'entrada del que tenien altres regidors que no eren membres de l'equip de govern. I això era una realitat de lo que n'hi havia així. N'hi havia regidors de l'equip de govern per el motiu que fora, per conforme el moment en què van entrar, per la qüestió que fora, i per tant tenien que regular. I a això se li suma les discrepàncies jurídiques que n'hi havia entre el que és l'accés a la informació i la llei de protecció de dades. Afegit en alguns que altres casos que s'han explicat, alguns d'ells, en els que hem tingut que veure com determinats documents que estaven en aquest registre d'entrada i que no haurien d'haver-se publicat conforme s'havien publicat, se publicaven en les xarxes socials de forma descontextualitzada, sense explicació i generant una sèrie de problemes que evidentment hi havia que regular. I a partir d'ahí, jo demano informe a la secretaria, primer un informe verbal de quina pot ser la manera de regular i se me dona un informe verbal de quina té que ser la manera en la que se regula. I té que quedar clar que vosaltres, que els grups de l'oposició, que qualsevol regidor té accés a tota la informació que n'hi ha en el registre d'entrada d'aquest Ajuntament. L'únic que té que fer és demanar-la, igual que qualsevol expedient. I aquesta informació se vos lliurarà en temps i forma com se lliura qualsevol expedient. No tindreu ni que copiar-ho a mà, ni que se vos lliurarà, ni que farà falta que se posen les fotocòpies, que les pagueu, ni res d'això. Això no farà falta. Se vos donarà l'accés sense ningun tipus de problema. I tindreu dret a accedir a allò que diu no la secretaria només, sinó el Consell Jurídic Consultiu i el Consell Valencià de Transparència, que té dret a accedir l'oposició en un ajuntament, que no és altra cosa que el llibre de registre on estan contemplats totes les dades contingudes en els cellers de registres que n'hi ha en l'Ajuntament. Això és el que diu l'informe que jo he sol·licitat a la secretaria i que diu clarament, i basat en el Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana, que diu: en relació amb l'accés directe a la informació continguda en els llibres de registre o el suport informàtic, es planteja si aquest accés s'ha de limitar únicament als cellers del registre o a les sol·licituds de les quals deriven tals cellers. Considerem, Consell Jurídic Consultiu, considerem que l'accés directe ha de limitar-se a les dades del registre, ja que afirmar el contrari equivaldria a reconèixer l'accés lliure i directe per tots els expedients tramitats per una entitat local. Per tant, els membres de la corporació, a l'efecte de la seva funció de control i fiscalització d'assistència a òrgans de govern, se'ls facilita i tindran accés lliure a un llistat del registre d'entrada on es conté el número d'ordre, el remitent, el destí i un extracte succint de conformitat al contingut que s'estableix en l'article 153 del ROF, on es detallen els extrems que ha de constar
els seients d'entrada i eixida. I això és a lo que vostès tenen accés. Exactament igual que la instrucció del Consell Valencià de Transparència en l'informe corresponent arrel d'una consulta formulada per l'Ajuntament de Jarafuel, que diu clarament que queden prohibits els tractaments de dades personals que es revelen l'origen ètnic o racial, les opinions polítiques, les conviccions religioses o filosòfiques o l'afiliació sindical i el tractament de dades genètiques. Dades biomètriques dirigides a identificar de manera unívoca a una persona física, dades relatives a la salut o dades relatives a la vida sexual o les orientacions sexuals de la persona física. Així, les conductes consistents en facilitar l'accés generalitzat a aquests registres i aplicacions podrien infringir la normativa de protecció de dades i, si és el cas, donar lloc a instrucció de procediment sancionador corresponent. Per tant, com conclou l'òrgan autonòmic, no és possible conciliar l'aplicació del límit relatiu a la protecció de dades personals establit en l'article 15 de la llei corresponent amb el lliure accés del registre d'expedients, per la qual cosa l'accés generalitzat no pot ser informat favorablement, llevat que la corporació poguera establir les cauteles o mesures necessàries. I conclou este informe que la llei de règim local de la Comunitat Valenciana ve a ampliar els supòsits d'accés directe ja previstos en el 15 del ROC, en reconeixement expressament del dret d'accés a llibres de registre, que l'accés directe ha de limitar-se a les dades del registre, és a dir, únicament a aquelles dades contingudes en els seients de registre, ja que afirmar el contrari equivaldria a reconèixer l'accés lliure i directe a tots els expedients tramitats per l'Ajuntament, el que impediria l'aplicació del límit relatiu a la protecció de dades personals. En cas que els regidors o regidores sol·liciten accedir a la documentació íntegra de qualsevol registre, este accés requereix l'autorització de l'alcaldia. Respecte a l'accés remot al contingut dels seients del registre, la forma d'accés és una qüestió pròpia de la potestat d'autoorganització de cada ens local. No obstant això, en cas d'accés remot, haurà d'atendre's a les exigències del Reial Decret que regula l'esquema nacional de seguretat en l'àmbit de l'administració electrònica. I, en tot cas, els membres de la corporació han de respectar la confidencialitat de la informació, això és important, que ho tingueu tots clar, respectar la confidencialitat de la informació al fet que tinguin accés en virtut del càrrec sense donar-li publicitat que poguera perjudicar els interessos de l'entitat local o de tercers, sent directament responsables. Per tant, i a la vista d'aquest informe, nosaltres, i jo personalment, me ratifique en esta instrucció, perquè és una instrucció completament legal, és una instrucció que el que fa és regular una qüestió en la que hi havia una discrepància jurídica i solucionar una sèrie de problemes que s'havien que havien evidenciat com a conseqüència d'un mal ús d'esta informació. Res més i passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per majoria. Molt bé, seguim en el següent. No, que va. Anem a fer un meme de mitjana. Bueno, seguim. Seguim en el següent punt de l'ordre del dia. El següent punt és la moció conjunta dels grups polítics municipals Xàtiva Unida i Socialista en defensa de la pau, però no a la guerra i contra l'escalada bèl·lica a l'Orient Mitjà. Donarem lectura a la moció o als punts d'acord i iniciarem el tractament del mateix. Ignacio Reig i Amor Amorós, portaveus dels grups PSPB, PSOE i Xàtiva Unida a l'Ajuntament de Xàtiva, presenten per a la seva inclusió i debat en el ple d'esta corporació la següent moció en defensa de la pau, però no a la guerra i contra l'escalada bèl·lica a l'Orient Mitjà. La proposta d'acord inclou els següents punts. Primer, declarar el compromís d'aquest Ajuntament amb la pau, la convivència entre els pobles i la resolució pacífica dels conflictes davall del lema universal no a la guerra. Segon, declarar el municipi com a municipi per la pau i contra totes les guerres, comprometent-se a promoure polítiques, activitats i accions de sensibilització que fomenten la cultura de pau, la solidaritat internacional i la defensa dels drets humans. Tercer, expressar el rebuig d'aquest Ajuntament a la guerra com a instrument de resolució de conflictes internacionals, defensar el diàleg, la diplomàcia, el respecte al dret internacional i el paper de Nacions Unides i altres organismes multilaterals en la recerca de solucions pacífiques. Quart, condemnar els atacs militars dels Estats Units i Israel contra l'Iran per constituir una agressió il·legal que vulnera la Carta de Nacions Unides, agreuja la inestabilitat regional i augmenta el risc d'una guerra regional
i suposa un greu perill per a la pau i la seguretat global, així com denunciar els interessos econòmics i geoestratègics que subjauen aquesta escalada. Cinquè, reafirmar la denúncia davant les violacions de drets humans a l'Iran i en altres països de la regió, defensant sempre la protecció del poble iranià i de tots els pobles de l'Orient Mitjà i exigint que qualsevol canvi polític es produïsca per vies democràtiques i pacífiques, mai a través d'agressions militars externes. Sisè, instar al govern d'Espanya a condemnar de forma clara els atacs contra l'Iran i qualsevol agressió que vulneri el dret internacional. Rebutjar l'ús de les bases militars espanyoles per a operacions militars ofensives i bel·licistes. Incrementar els esforços diplomàtics i humanitaris per l'alt al foc immediat, la desescalada i l'obertura de processos de negociació a l'Orient Mitjà, Palestina, Venezuela, Ucrània i altres conflictes oberts. Setè, sol·licitar al govern d'Espanya i a la Unió Europea la revisió profunda de les seues polítiques exteriors i de defensa, prioritzant el desarmament, la cooperació internacional, la justícia social i el respecte als drets humans, així com la suspensió d'acords preferents amb estats que violen de manera reiterada el dret internacional i els drets humans. Vuitè, donar trasllat a aquest acord a la presidència del govern d'Espanya i als grups parlamentaris del Congrés i del Senat, a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, a l'Ambaixada dels Estats Units a Espanya i a l'Ambaixada d'Israel a Espanya. Molt bé, anem a iniciar les intervencions. Grupo Vox, ¿alguna cuestión? Sí. Estamos una vez más ante una moción que pretende vestir de pacifismo lo que en realidad es propaganda política. Y conviene decirlo con claridad, estamos hartos de que este ayuntamiento se utilice como altavoz del gobierno central, porque ustedes no quieren hablar de los problemas reales de Xàtiva, sino reproducir el argumentario de Pedro Sánchez. El día que Donald Trump decide empezar la guerra en Irán es sin duda uno de los días más felices de Pedro Sánchez en meses. ¿Por qué? Porque tiene un nuevo tema con el que polarizar, dividir y tapar sus propios problemas. Y ustedes entran al juego. A nosotros también nos duele que mueran iraníes, como nos duele que mueran venezolanos, cubanos o cualquier americano. Cualquier persona en cualquier parte del mundo. No hacemos distinciones según convenga el relato político del momento. Pero precisamente por eso no somos tan hipócritas como para acordarnos solo de una de estas guerras. Hoy hablan de Irán, muy bien, pero también hay guerra en Ucrania desde hace 2 años. También sigue el conflicto en Siria. También sigue habiendo una guerra en Yemen, donde se vive una de las peores crisis humanitarias del mundo, en Sudán, donde hay una guerra civil brutal, en el Sahel, que arde entre golpes de Estado y violencia yihadista, en el Congo, donde se siguen produciendo masacres sistemáticas, en Afganistán vuelve a haber una situación dramática, en Haití está completamente desestabilizado, en Myanmar se vive bajo represión militar y, por supuesto, en Palestina, aunque creo que de esta están un poco más al día. Estas guerras no cuentan, estas víctimas no valieron lo mismo. La paz no puede ser selectiva, los derechos humanos no pueden ser un instrumento ideológico y, sobre todo, en este ayuntamiento no puede convertirse en un escenario de política internacional partidista mientras los problemas de nuestros vecinos siguen sin resolverse. Nosotros estaremos siempre del lado de la vida, de la paz y de la dignidad humana, pero no participaremos en este ejercicio de doble moral. Muchas gracias. Molt bé, moltes gràcies, grup Xàtiva Unida. Alfred. Bé, bona vesprada a totes i tots. De nou, els tambors de guerra estan sonant al món i, de nou, hi ha persones i grups polítics que s'encaboten a justificar, sota qualsevol argument fals, que la guerra és justa i necessària. Però hi ha alguna guerra justa? L'altre dia la viñeta del Roto deia «Matar no es malo si matan los buenos», en una clara al·lusió a les raons que esgrimís el PP Vox, que s'atribuïssin fins i tot la capacitat de jutjar com déus omnipotents qui és bo i qui és dolent. Però no, les guerres no són bones. Signifiquen la fallida de la civilització, són el fracàs de la capacitat de diàleg dels humans i comporten destrucció i mort. Per això hi ha moltes raons per a dir no a la guerra. Aquesta guerra i a totes les guerres. En concret, aquesta guerra hi ha moltes raons. Una guerra desencadenada per Trump i Netanyahu, sense cap altre criteri que el fanatisme o la defensa dels interessos electorals i econòmics particulars d'ambdós líders. Perquè una cosa és clara, aquesta guerra no és una guerra en defensa de la democràcia, ni en defensa dels drets de les dones, ni per acabar amb l'amenaça nuclear iraniana, per cert, un argument que recorda aquell de principis de segle, referent a l'existència d'armes de destrucció massiva per justificar la guerra de l'Iraq,
que tan desastroses conseqüències va tindre a l'estat espanyol. Si fos així, i la guerra fora en nom de la democràcia, ja s'hauria bombardejat i destrossat, posem per cas, Aràbia Saudita. És, sens dubte, esta guerra, com moltes altres, una guerra sustentada en la cobdícia i el poder. Més petroli i més poder en la zona de l'Orient Mitjà. No a la guerra perquè l'ús de la força, de l'acció militar, està regulat per la Carta de les Nacions Unides que prohibeix l'agressió militar preventiva o unilateral. El no acompliment d'aquest principi n'erosiona un altre, el de la seguretat jurídica internacional. I en ICE, si no se complís, s'afeblís, entre altres, el dret internacional humanitari, l'estabilitat global o fins i tot les normes del comerç internacional. No a la guerra per una raó també econòmica. La guerra en Orient Mitjà s'està traduint, i la cosa anirà pitjor, en inflació, deteriorament de la balança comercial i menor creixement, a la qual cosa l'economia familiar de xativins i xativines també es malmetrà i l'estabilitat social es veurà afectada. Aquesta guerra afecta als xativins i xativines, encara que n'hi ha alguns que no el volen veure. No a la guerra perquè l'augment dels preus comportarà una pèrdua de poder adquisitiu de moltes famílies i amb això una ampliació de les desigualtats. Però sembla que el PP Vox no els importa massa l'impacte negatiu de la guerra en la butxaca dels espanyols i espanyoles. El seu patriotisme no entén dels estretors en l'economia domèstica de la ciutadania. El seu patriotisme es concreta en acatar les directrius que venen dels Estats Units d'Amèrica. Si tant es preocupa el benestar de la ciutadania, per què no han votat este matí en el Congrés dels Diputats de Madrid l'escut social, les mesures per reduir l'impacte de les conseqüències de la guerra en els espanyols i les espanyoles? Dir no a la guerra és també, per tant, un crit de protecció a les famílies i les persones. No a la guerra perquè l'encariment del preu del petroli redueix la competitivitat i la inflació pot produir un increment del finançament per la pujada dels tipus d'interès, a la qual cosa hi haurà menor inversió, menor creació d'ocupació i afebliment del teixit productiu. D'altra banda, a aquestes alçades del conflicte queda ben clar que un altre objectiu és erosionar en aquesta guerra la puixança de la Xina, un estat que depèn del petroli i del gas del Golf. Per això, la guerra contra Iran és també un pas en la desarticulació de l'ordre multilateral imperant actualment i la imposició d'un altre basat en la coerció i la força com a úniques regles en les relacions internacionals, és a dir, allò que en els patis de col·legi coneixíem com la llei del més fort. Cosa que es deu d'evitar. A més, la desestabilització en la zona de l'Orient Mitjà, on viuen més de 600 milions de persones amb grans desigualtats i hi ha una despesa militar elevadíssima, obri un escenari perillosament incert, l'expansió del conflicte com està produint-se arreu de tota la zona, que pot contribuir a l'enfonsament de l'ordre internacional. Així mateix, hem de dir no a la guerra si volem aspirar a una Europa autònoma, que conjugue seguretat, estabilitat energètica, democràcia i prosperitat i que no estiga subjecte als interessos particulars dels Estats Units d'Amèrica. Defensem la construcció d'un model alternatiu de seguretat que prioritzi la pau, la cooperació, el desarmament i la seguretat humana. I reclamem processos de negociació amb participació de Nacions Unides i de l'Organització per a la Seguretat i Cooperació a Europa. Així mateix, rebutgem l'increment de les despeses militars i, per tant, com sempre hem fet des dels grups d'esquerres, demanem, defensem, considerem necessària l'eixida d'Espanya de l'OTAN, organisme que no defensa aquests principis i que exigís sistemàticament l'increment d'aquesta despesa militar en benefici d'una indústria armamentística radicada bàsicament als Estats Units d'Amèrica. La guerra provoca inflació, creixement feble i sensació d'inseguretat. Unes condicions, d'altra banda, que són ben aprofitades per determinats partits polítics per a erosionar la democràcia i per a avançar en les seues ideologies de l'odi. Per això, cridar-nos a la guerra és defensar la democràcia, els valors de la pau i de la humanitat. I, finalment, la raó més important. Diem no a la guerra per una qüestió humanitària. Res no justifica la repressió i els assassinats que el règim iranià
ve perpetrant durant anys. Però res no pot justificar tampoc els bombardejos deliberats sobre població civil que l'exèrcit israelià està portant endavant, com en el cas de les 160 xiquetes assassinades en el bombardeig del seu col·legi. Dir no a la guerra és defensar la pau, és defensar que el poble iranià puga decidir el seu futur sense ingerències externes ni imposicions bèl·liques i, des del principi, de lliure determinació. En definitiva, dir no a la guerra és defensar el poder adquisitiu de les famílies, l'estabilitat de les empreses, l'autonomia estratègica europea, la vigència del dret internacional i la preservació d'un sistema internacional basat en regles. És rebutjar que la llei del més fort substituïsca l'entramat normatiu que, amb totes les imperfeccions, ha permès dècades d'expansió econòmica i reducció relativa de la pobresa global. Davant la lògica de la força, la política ha de reivindicar la lògica de l'interès general, perquè quan la guerra es normalitza també la inflació, la incertesa, la barbàrie i la subordinació de la llei a la voluntat del més poderós. En aquest moment de deriva autoritària i tentacions unilaterals, dir no és, paradoxalment, l'acte més constructiu i responsable. Per això, Xàtiva Unida votarà a favor d'aquesta moció. Molt bé, gràcies, Alfred. Grup Popular. Senyor Llopis. Sí. És igual que sigues home o dona, vell o jove, obrer o llaurador, soldat, estudiant o comerciant. És igual quina siga la teva creença política o religiosa. Si et pregunten quina és la cosa més important per a la humanitat, respon primer, després, sempre, la pau. És un poema d'un periodista i un historiador xinès anomenat Lu Tianmin. Sí a la pau, no a la guerra. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Llopis. Grup Socialista, Txelo. Bé, abans de començar, després de 13 hores de ple de les Corts en PP i Vox, em sembla que el senyor Suárez se li hagi pagat aquest estil faltón que tenen els seus companys a les Corts. Però vaig a iniciar el que volíem dir des del grup socialista. Este darrer 28 de febrer, els Estats Units i Israel van atacar a l'Iran, que al seu torn va respondre bombardejant de manera indiscriminada 9 països de la regió i una base britànica situada a l'est d'Europa i a Xipre. Este grup municipal i en este plenari, que és la sobirania del poble de Xàtiva, volem abans de tot expressar la nostra solidaritat amb els països atacats il·legalment pel règim d'Iran. Des de llavors, les hostilitats han continuat quan no han augmentat, provocant centenars de morts a llars, a escoles, a hospitals, així com el col·lapse de les borses internacionals i la disrupció del trànsit aeri en l'estret d'Hormuz, per qual transcorre fins fa molt poc el 20% del total mundial de gas i petroli. Ningú sap amb certesa què va passar. Ni tan sols estan clars els objectius dels qui van llançar el primer atac, però hem d'estar preparats per la possibilitat d'aquesta siga una guerra llarga, amb nombroses baixes i per tant amb conseqüències greus també a escala global en termes econòmics. La posició del govern d'Espanya davant aquesta conjuntura és clara i inconsistent, així mateix hauria d'haver sigut este matí en les Corts, una institució que ja va donar suport a la guerra a Ucraïna, encara que no a Gaza. A hores d'ara, amb PP i Vox, amics de Trump i Netanyahu, no pot ser. I per això, des del nostre Ajuntament, solidaris sempre amb totes les causes que atenten contra el dret i la llibertat, sempre alçarem la veu. En primer lloc, no a la fallida d'un dret internacional que es protegeix a tots, especialment als més indefensos, a la població civil. En segon lloc, no a assumir que el món només es pot resoldre els seus problemes a base de conflictes, de bombes i, finalment, a no repetir els errors del passat. No a la guerra. El món, Europa, ja han pogut prendre determinacions o ja s'han trobat en determinacions com aquesta. Per culpa del Partit Popular i d'Aznar fa 23 anys, una altra administració nord-americana es va arrossegar a una guerra en el Pròxim Orient. Una guerra que en teoria es va dir aleshores es feia per eliminar les armes de destrucció massiva de Saddam Hussein, portar la democràcia i garantir la seguretat global, que en realitat, vist en perspectiva, el que va produir va ser l'efecte contrari, desencadenar la major onada d'inseguretat que ha patit el nostre continent des de la caiguda del mur de Berlín. La guerra de l'Iraq va generar un augment dràstic de terrorisme jihadista, una greu crisi migratòria al Mediterrani Oriental i un increment generalitzat dels preus de l'energia i, per tant, també de la cistella de la compra, del cost de la vida. Aquest va ser el regal del trio de les Azores, un món més insegur i una vida pitjor.
És cert que encara és aviat per saber què passarà en la guerra d'Iran i si tindrà les mateixes conseqüències que en Iraq, si servirà per provocar la caiguda del terrible règim dels ayatolás a l'Iran o per estabilitzar la regió. El que sí sabem és que d'ella no sortirà un ordre internacional més just, ni tampoc sortiran salaris més alts, ni millors serveis públics, ni un medi ambient més saludable. El que de moment podem entreveure és encara més incertesa. Incertesa econòmica per a les nostres famílies, també per a les famílies de Xàtiva, pujades del preu del petroli, que el govern d'Espanya ja ha anunciat i s'ha publicat el dissabte passat en el BOE, referendat este matí en el Congrés dels Diputats, que van a fer que un total de 80 mesures i 5.000 milions d'euros que s'han mobilitzat en rebaixes fiscals, en la baixada del 21 al 10% de l'IVA en l'electricitat i el 10% dels combustibles, és a dir, 30 cèntims per litre, congelat del preu del gas butà i 20 centímetres per litre de combustible per a transportistes, agricultors, ramaders i pescadors, així com la pròrroga de l'escut social amb deduccions de l'IRPF i mesures que estan operatives el temps que siga necessari i que van a beneficiar de manera directa a 20 milions de llars i també amb pròrroga automàtica de les condicions dels contractes de lloguers també a 3 milions d'empreses en tota Espanya. Mentre que els governs autonòmics del PP com el nostre no estan fent res, perquè com he dit, este matí PP i Vox han votat en contra d'una proposició on demanàvem mesures com les que en el seu moment Ximo Puig va ficar per a la Dana o la crisi d'Ucraïna, mentre els seus líders polítics es posen de perfil i no rebutgen el conflicte, el cost del qual haurem de suportar tots els ciutadans, nosaltres estem en contra d'aquest desastre, perquè entenem que els governs estem ací per a millorar la vida de la gent, per aportar solucions als problemes i no per a empitjorar-la. És inacceptable que aquells que dirigeixen i que són incapaços de complir amb aquesta tasca facin servir aquest fons de la guerra per amagar el fracàs i omplir de pas les butxaques de pocs. Els únics que guanyen en este món quan es deixa de construir hospitals per construir missils. En aquesta conjuntura volem agrair des d'aquest grup municipal al govern d'Espanya per assistir als espanyols i les espanyoles que estan al Pròxim Orient i que han ajudat i han repatriat i han tornat a casa. Instem de nou al govern de la Generalitat Valenciana a complementar aquestes mesures que s'han aprovat avui per ajudar les llars, als treballadors, a les empreses, als autònoms i que puguen mitigar amb això els impactes econòmics d'aquest conflicte si fora necessari. Ho hem proposat, però hem vist que no se pot fer en un govern com el que tenim en la Generalitat. Anem a aprofitar també des d'aquest Ajuntament la ferramenta del Fons Valencià per donar suport als països de la regió que requereixen de recursos materials a una resposta humanitària coordinada amb l'Agència Espanyola de Cooperació i el Govern d'Espanya per a que resulti eficaç. Hem d'aprendre de la història, no puguem jugar a la ruleta russa amb el destí de milions de persones. Les potències involucrades en aquest conflicte han de cessar immediatament les hostilitats i apostar pel diàleg i la diplomàcia. I la resta hem d'actuar amb coherència, defensant ara els mateixos valors que defensem quan parlem d'Ucraïna o quan parlem de Venezuela o de Groenlàndia. Som conscients de les dificultats, però també sabem que el futur no està escrit, que l'espiral de violència que molts ja donen per feta és absolutament evitable i que la humanitat encara pot deixar enrere aquest integrisme dels ayatolás i també la misèria de la guerra. L'esperança i la solidaritat són valors que no hem de perdre mai. Hem d'estar al costat bo de la història, en el mateix on estaven els nostres paris i els nostres abuelos quan es van establir aquests valors en la Constitució. Apel·lem a tots els grups d'aquest plenari a sumar-se a aquests principis fundacionals de la Unió Europea, la Carta de les Nacions Unides, el dret internacional i, per tant, estar tots amb la pau, a l'existència pacífica entre països i convivència i dir junts aquest lema universal que és el no a la guerra. Gràcies. Molt bé, gràcies, Txelo. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per majoria. Seguim en la següent de les mocions presentades. El punt número 8 és la moció per a la defensa de les reivindicacions del professorat del País Valencià. Donem lectura als punts d'acord i iniciem el debat de la mateixa. Ignacio Reig i Amor Amorós, portaveus dels grups PSPB, PSOE i Xàtiva Unida a l'Ajuntament de Xàtiva, presenten per a la seva inclusió i debat en el ple d'esta corporació la següent moció per a la defensa de les reivindicacions del professorat del País Valencià.
Els punts de la proposta d'acord són els següents. Primer, mostrar el seu suport institucional al professorat de la Comunitat Valenciana en les seues reivindicacions dirigides a millorar la qualitat del sistema educatiu públic. Segon, instar la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana a reduir les ràtios màximes per aula, incrementar les plantilles docents i el personal de suport, millorar les condicions laborals i retributives del professorat, reduir la càrrega burocràtica innecessària, garantir recursos suficients per a l'atenció a la diversitat, obrir un procés real de diàleg i negociació amb els representants del professorat, reconeixement i millora del valencià. Tercer, donar trasllat del present acord a la Presidència de la Generalitat Valenciana, a la Conselleria competent en matèria d'educació, als grups parlamentaris de les Corts Valencianes i a les organitzacions sindicals del sector educatiu, Comissions Obreres, UGT, CESIF i ESTEP. Quart, publicar el present acord en els canals oficials de l'Ajuntament per a coneixement de la ciutadania. Molt bé, iniciem el debat. Grup Vox, ¿alguna cuestión? Empezamos diciendo algo que en todos podemos coincidir, que el profesorado merece respeto, reconocimiento y las mejores condiciones. Y el sistema educativo necesita recursos, por supuesto. Pero precisamente por eso hay que hablar con rigor y no generar falsas expectativas, porque todo lo que ustedes plantean aquí, bajar ratios, aumentar plantillas, mejorar salarios, cuesta dinero y mucho. Y cuando algunos llevamos años diciendo que la Comunidad Valenciana está infrafinanciada, ustedes lo negaban o miraban hacia otro lado. Mientras tanto, se han mantenido sistemas privilegiados en territorios como el País Vasco, Navarra, y ahora incluso se plantea extender ese modelo a Cataluña. ¿Y qué significa eso? Que no todos los españoles están siendo tratados igual a la hora de financiar servicios públicos básicos como la educación. Pero hay más, ustedes tampoco hablan de la realidad del sistema, cuando aumenta la población y crece la demanda educativa. Si no hay planificación ni financiación suficiente, los ratios no bajan, suben. Por eso esta moción es profundamente incoherente. Piden más gasto, pero no hablan de financiación. Y sin abordar cosas, lo que están haciendo aquí hoy no es mejorar la educación. Es hacer una declaración política que queda bien, pero que no soluciona nada. Ustedes no quieren un debate serio, ustedes quieren polarizar y confrontar, y para eso no cuenten con nosotros. Nos abstendremos. Molt bé, moltes gràcies. Grup Iniciativa Unida. Sí, bueno, Amor. torne a intervindre. Nosaltres el que volem és estar al costat dels docents, al costat de l'educació pública i al costat dels sindicats que de manera legal estan intentant millorar les condicions laborals del cos docent. Bé, estem davant d'esta moció que el que dona suport és a les reivindicacions dels docents per a continuar. I també és una moció que continua posant en evidència i denunciant els retalls en educació. El pròxim 31 de març hi ha convocada una vaga per a aquests motius, una vaga que té com a objectiu impulsar accions que defensen l'educació pública. No sols es demanen millores salarials, sinó que també es parla de les condicions laborals i de la reversió dels retalls, dels últims retalls que ha fet el govern del PP. La reducció de les ràtios és garantia de qualitat educativa i és necessari també una reducció de la burocràcia en els centres educatius. Entre les demandes també està la defensa del valencià i la derogació de la mal anomenada Llei de Llibertat Educativa, que sols ha portat conflicte als centres, i també la conseqüència de sobrepassar la ràtio màxima en algunes aules per culpa de l'aplicació d'esta norma. Per suposat, la millora de l'ensenyament en valencià, que passa també per donar suport al col·lectiu de filòlegs en l'ensenyament en valencià per mantindre el rigor científic i pedagògic en el currículum. En definitiva, no és només una qüestió de sou, sinó de confiança, exigència, cultura i condicions. Tot això que fa que la professió docent siga més valorada socialment, però sembla que aquesta qüestió ni preocupa ni ocupa a l'actual govern de la Generalitat. Iniciativa Unida votarà sí a la moció i, a més, donarem suport a totes les convocatòries i manifestacions que es facin en aquest sentit, perquè la defensa dels serveis públics creguem que és imprescindible, però se defensa en accions.
Creguem que una educació pública potent és imprescindible per a fer un món més just i més solidari. El 31 de març a les 9:30, tal com han convocat els sindicats, estarem a la porta de l'Ajuntament per a sentir aquestes reivindicacions i acompanyar. Muy bien, muchas gracias, Grupo Popular. Marcos. Muy buenas tardes. Yo empezaría diciendo ¿dónde estaban entonces? Como en la canción, ¿dónde estaban entonces? Porque parece que los problemas acaban de llegar. Y no, ustedes acaban de salir hace apenas 2 años del gobierno. 8 años han estado gobernando Partido Socialista y Podemos y el Compromís. Y parece que ya lo han olvidado. Eso lo han olvidado. Cuando hablan ahora de calidad educativa, se olvidan que en la Comunidad Valenciana había 1000 centros con aulas prefabricadas. Barracones. Según cómo se mire, barracones o aulas prefabricadas. El Pla Edificant que pusieron en marcha, el Pla Edificant, con mucho dinero, se decía, mucho dinero, pero presupuestaban 300.000 y no ejecutaban apenas el 30%. Y nosotros aquí tenemos uno de los ejemplos de ese Pla fracasant. Y es el Pla de la Mezquita. 5 años que las obras están retrasadas. 2 años que está paralizada y no sabemos qué pasa. Y 1 millón de sobrecostes. Esa es la gestión del Pla Edificant. Y ahora hablan de las ratios, que parece que solo pasa ahora, En el tema de los docentes, que se tienen que aumentar las plantillas, en los últimos años se ha aumentado 10.000 profesores, un 16%. En el último año, 5.000 docentes más. En 8 años fueron incapaces de aprobar una orden de plantillas. Incapaces de aprobar una orden de plantillas. Y ahora es cuando hablan de los salarios de los profesores. En 8 años no se han acordado de los salarios de los profesores. Y el Partido Popular en 2 años está sentándose con los representantes de los profesores. Sí. Y hoy, una mesa de negociación. Efectivamente, pero a ustedes eso no les importa. Evidentemente, no les importa. Esta es una moción de la hipocresía. En mayúsculas. De la hipocresía. Y le doy ejemplos claros. La Consellería deja a cientos de docentes sin cobrar sueldo y complementos. Eso es del 1 de octubre de 2021. Y no lo decimos el Partido Popular, lo dicen los sindicatos. Y más cositas que decían los sindicatos. En el año 27 de junio de 2022. Entre todos los temas que hemos presentado, hemos querido remarcar la necesidad de acabar con los recortes. Esa palabra fetiche que os encanta, los fetiche. Recortes. Es urgente la revisión de las plantillas que llevan años sin adecuarse a la realidad de los centros. La reducción efectiva de las ratios. Acabar con la excesiva burocracia. Y modernizar las infraestructuras, equipándolos a los centros con tema tecnológico y dotándolos de personal administrativo y de enfermería escolar. Urge también mejorar el salario de los docentes. Recuperar la pérdida del poder adquisitivo acumulada desde 2010. Fatídico año y fatídico presidente. Entonces, lo dicho, la moción de la hipocresía. Vamos a votar en contra y estamos a favor de la educación. Fíjese que en 2 años el Partido Popular ha sido capaz de incorporar el 0 a 3 años. Eso que era tan difícil, tan complicado. Sí, pues para la familia le vamos bien. Y ustedes no creían en ello. De 0 a 3 años. Con el tema del valencià tampoco se podía hacer, bajar la burocracia. Y más de 60.000 jóvenes ya tienen homologados sus títulos de valencià, entre el B1 y el C1. Pero fíjese, esta moción, lo que ustedes pretenden hacer con la educación es política. Y el Partido Popular lo que pretende hacer es gestión. Mejorar la educación y mejorar las condiciones de los profesores. Vamos a votar en contra. Molt bé, gràcies Marcos, Grup Socialista. Elena. Bona vesprada a totes i tots. I, senyor Sánchez, ara mateixa què diuen els sindicats? Perquè això no ho diguem nosaltres, ho diuen els mateixos sindicats. Me crida l'atenció que agarre dades un poc disperses, no se sap massa bé en quin moment, i no agarre les dades actuals, que són les que s'estan dient en aquest moment, i per les quals són aquestes reivindicacions i la propera vaga i les diferents manifestacions.
En fi, sense diàleg no hi ha solucions. I això és precisament el que està reclamant de manera reiterada el conjunt del personal docent valencià. I és que no es poden planificar polítiques educatives d'esquena als seus protagonistes, a les persones que treballen cada dia als centres. És imprescindible obrir un procés de diàleg sincer i constructiu amb el professorat. Cal una escolta activa i un treball conjunt per millorar el sistema educatiu. Les solucions no poden vindre imposades des dels despatxos, sinó que han de construir-se des del respecte a la professionalitat del personal educatiu. No és només una qüestió de formes, sinó també d'eficàcia. I és que, al final, les millors polítiques educatives són aquelles que es fan comptant amb qui està cada dia a les aules. Com a reivindicació central i estructural es reclama una millora global de les condicions en què es desenvolupa la tasca docent, reducció de ràtios, increment de plantilles docents i de personal de suport i una atenció a la diversitat real i efectiva, amb recursos suficients i estables. I en aquest sentit, les dades oficials de la Generalitat Valenciana mostren que durant els anys del govern del Botànic del 2015 al 2023 es va produir un augment molt significatiu de les plantilles docents. Concretament, el sistema educatiu valencià va passar d'uns 63.000 docents l'any 2015 a aproximadament 78.600, és a dir, més de 15.000 professionals més en el conjunt del període. Només en una legislatura l'increment va ser de 7.000 docents, fet que va permetre avançar en la reducció de ràtios i en el reforç de l'atenció a la diversitat, perquè sí, tot això al final cal una inversió, però és una inversió en persones. Al final jo crec que, per el que comentava el company Francisco Suárez, jo crec que el que s'ha de fer és eliminar despeses superflues i realment destinar els diners a lo que cal, a la inversió en els nostres xiquets, les nostres xiquetes i les nostres persones joves. A més, en l'àmbit de la inclusió educativa, el nombre de professionals dedicats a l'atenció de l'alumnat amb necessitats específiques va créixer de 5.387 el curs 2014-2015 a més de 8.000 els anys posteriors. Però, com no podia ser d'altra manera, amb la tornada del PP, aquesta tendència expansiva s'ha vist frenada. Segons dades sindicals, no nostres, sindicals, a partir del curs 2022-2023 s'han perdut 7.400 docents, fet que ha tingut un impacte negatiu directe en els centres i en la qualitat de l'atenció educativa. I és que de vegades qui legisla hauria de veure's a les aules plenes d'alumnat sense prou mans per respondre a les necessitats. I com deia, és evident que aquesta situació afecta la qualitat educativa, especialment quan hi ha dificultats d'aprenentatge o necessitats educatives especials. Cal tindre una cura especial en aquests casos, ja que, amb el model d'escola inclusiva, cada vegada més alumnat amb necessitats educatives especials s'escolaritza en centres ordinaris, sovint sense els recursos necessaris, sobretot personals, però també materials. Això implica que massa sovint s'escolaritza l'alumnat sense poder atendre adequadament les seues necessitats, a costa d'ells mateixos, dels seus companys i companyes i del personal docent i no docent que els atén. Aquesta situació, evidentment, repercuteix negativament en la qualitat educativa. Lligat a aquesta realitat, també trobem una sobrecàrrega de treball derivada de l'excés de burocràcia. Aquesta situació dificulta que el professorat pugui dedicar més temps a l'alumnat i a les seues famílies. Cal reflexionar sobre si aquesta càrrega administrativa realment contribueix a millorar la qualitat educativa o si per contra hem de ser capaços de trobar un equilibri que permeta garantir una bona coordinació sense desplaçar la tasca pedagògica. A tot això s'afegeix la necessitat de millorar les condicions laborals i retributives del professorat. Avui, el professorat valencià continua arrossegant una pèrdua de poder adquisitiu acumulada durant anys i tal com es denuncien les organitzacions sindicals, es troba entre els pitjors remunerats de l'estat espanyol. Igualment, es reclama la cobertura immediata de les vacants i substitucions, la millora de les infraestructures educatives. Cal recordar que encara continuen sense saber el model del PP i la reversió de les retallades acumulades. També es posa l'accent en la necessitat de protegir i reforçar el valencià dins del sistema educatiu com a element essencial d'una educació pública de qualitat i arrelada al nostre territori. En definitiva, no estem davant de reivindicacions aïllades, estem davant d'un diagnòstic compartit per la comunitat educativa que ens diu que cal dignificar la tasca docent per garantir una educació pública de qualitat. Nosaltres, els socialistes, com sempre, estem del costat de serveis públics universals i de qualitat. El nostre vot serà a favor.
Molt bé, moltes gràcies, Helena. Alguna qüestió més respecte a aquest punt? Sí, a mi m'agradaria puntualitzar-li algunes coses. Nosaltres estàvem abans en el mateix lloc que estem ara, en la defensa de l'educació pública. Vostè està parlant de dignificar les infraestructures i està parlant del retras que porta Xàtiva en l'edificant, sí, però estem executant aquests 4 expedients en pressupost que va posar damunt de la taula el Botànic. Quants diners ha posat la Generalitat per a millorar els centres educatius que vostè, millor que ningú, sap que necessiten? Ara ja no està l'eina de l'edificant, però els directors i directores de centres públics de Xàtiva que tenen necessitat, i vostè sap que moltes, estan cansats de fer escrits a la conselleria. Sap el que es contesten? Però de moment, en estos 3 anys que porto jo de regidora en esta legislatura, ni un euro de la Generalitat ha vingut que no siga a través de l'edificant que estem executant nosaltres. Cosa que en l'anterior legislatura sí que passava, perquè encara que estava l'edificant, per exemple, el taquígraf Martí va aconseguir una obra de millora de la seva infraestructura a través de la territorial, però així en Xàtiva zero. Li recorde també que vam portar a principi de curs una moció on s'especificava tots els retalls que han hagut així en la ciutat de Xàtiva en respecte a educació. S'ha baixat un 30% el professorat de formació professional, s'ha reduït el professorat en la EOI, s'ha reduït alguns dels especialistes en primària, i vostè ho sap, i ho van portar així. O sigui, no és la moció de la hipocresia, és la moció de la continuïtat i d'estar al costat de l'escola pública. Alardeja molt de 0 a 3 anys, cosa que esforç que l'Ajuntament de Xàtiva ha fet des de fa 2 legislatures. I independentment de l'esforç de 0 a 3 anys, se continua fent inversió en el manteniment d'escoles de primària. Per què? Perquè no té res que veure una cosa en l'altra. I s'intenta equilibrar el pressupost per atendre totes les mesures. I vostè parla dels sindicats, o de que els sindicats estan posant damunt de la taula unes condicions que actualment la conselleria ja ha enviat. Quina condició? Me sentaré, augmentaré les nòmines si s'augmenta el finançament de l'Estat. O sigui, vostès estan fent trampa, estan condicionant la millora de les condicions laborals o de les retribucions a un augment que no depèn de vostès. Doncs me pareix que això sí que és hipocresia. A part d'això, aplicació efectiva de l'acord de plantilles. Vostè diu que no, això s'està reivindicant ara. Se va acordar la incorporació de 5.000 professionals i s'ha quedat ahí, con tot el que fan vostès, deixar-ho tot en rodeta. Tant que defensen l'educació, a veure on se voten en contra. Molt bé, ho sabem, i nosaltres anirem el dimarts en la cara ben alta al costat de tots els docents i de tota la comunitat educativa, perquè la vaga també la secunden els estudiants. I li dic jo que moltes famílies també estan al costat de millorar les condicions dels docents, perquè saben que és condició imprescindible per a la qualitat educativa dels seus fills i filles. Molt bé, moltes gràcies, amor. Grup Popular. Sí. Mire, se lo vuelvo a repetir. En 8 años se olvidaron de todo. No existía la educación. En 8 años. Y mire, está diciendo, no invierte la Generalitat 20 millones de euros en centros. 20 millones de euros en centros. Y ahora, déjame a mí, ahora tendré que hablar yo, ¿no? Es que... Oye, estaba en silencio. Sí, parla. Vale. Inversión. Y lo Pero primero si que todo tiene el rato que con esta interviniendo Lo- si no, es que no sé, no te digo la pei tan fina, ¿eh? No te digo la pei tan fina. Venga, continúa. ¿Puedo continuar? Sí.
Yo lo que le pido es que usted haga su trabajo y el mantenimiento que toca a los centros, que lo haga. Que lo haga. Eso es lo primero. Y luego, cuando venga el planificante, que hay un lío ahí de por, pues no se preocupe que las inversiones llegarán. Y que el Partido Popular aquí en Xàtiva reclamará las inversiones en los centros educativos de Xàtiva, pues no le quepa duda, que lo vamos a hacer, claro que sí. No le quepa duda, que lo vamos a hacer, como lo hemos hecho siempre. Como lo hemos hecho siempre. El Palau de Justicia, tú tienes la llave. Porque si no te pusieras cabezón con el tema de Santa Clara, ya lo tendrías en marcha. Ese es el problema. Ese es el problema. És claríssim això, sí. Tota la clau, sí. Jo simplement alguna cosa que s'ha dit també per ahir de lo del tema del finançament autonòmic i tot això, que se va oferir també haver un refinançament autonòmic nou que suposava 3.669 milions més per a la Comunitat Valenciana i tampoc s'ha volgut. Vull dir, és que al final no entenc quan se parla d'hipocresia i després se ve així, se diu que el finançament no és prou però no se vol un nou finançament, al mateix temps se diu que els sindicats en aquell moment dient no sé què i ara no es fa cas de lo que diuen, se parla de l'escolarització 0-3 anys en l'esforç que se va fer així per part de l'Ajuntament, que anàvem a poc reduint la despesa econòmica donat que la Generalitat cada vegada posava més diners i això la veritat és que al final no s'entén massa bé aquestes intervencions, sobretot dir-li al company Marco Sánchez que esperem que vostè i el company Francisco Suárez també estiguen en la defensa de les escoles públiques de Xàtiva i traguen la bandera perquè se facin les inversions que s'han de fer, perquè fins al moment en 3 anys de legislatura diners així en matèria educativa cap. Efectivament, ni un euro més en 3 anys del Partit Popular, ni una sola nova inversió per part del gobierno de los mejores que venien a arreglar-ho tot. Ni una sola nova inversió per a aquesta ciutat. Resulta lamentable, perdó, me deixa parlar, veu com no callen, veu com tenen la pell molt fina. Si és que al final, és que ja veurís en seguida, però bueno, jo simplement dir això, que ni un euro, ni una sola inversió nova en aquesta ciutat. I anaven a invertir en el Centro de Desarrollo Turístico, anaven a ajudar-nos a arreglar el problema de l'aigua, anaven a fer inversions en la plaça de Bous, anaven a fer, totes les inversions del món mundial. I al final la realitat quina és? La realitat és que no només no han destinat ni un sol euro més a aquesta ciutat, les inversions que s'estan fent en la ciutat venen totes del govern del Botànic, i no només això, sinó que se trauen de la mànega que en aquest moment els terrenys on se podia portar a terme un Palau de Justícia en condicions dit per tots els tècnics de la conselleria, en aquest moment ja no se pot portar a terme perquè la nova consellera s'ha donat compte de que ahí no cap cosa que no és veritat. Perquè a més cal dir que estos terrenys que s'han cedit a la Generalitat Valenciana tenen més metros que els que s'estan portant a terme ja la inversió en Ontinyent, i el que no entenc és com en 4.800 metres quadrats sí que cap un Palau de Justícia que té Ontinyent, que a més és un Palau de Justícia que té la mateixa dotació que el Palau de Justícia de Xàtiva, i en 5.000 metres quadrats que té el que hem oferit Xàtiva, els terrenys que hem oferit des de Xàtiva, doncs no cap. Jo la veritat és que això crec que només manifesta clarament la voluntat que té el govern de la Generalitat Valenciana, el Partit Popular, que és la de no invertir en aquesta ciutat ni un euro. Per això crec que cal deixar en evidència aquesta situació i que escoltar-los a vostès parlar d'hipocresia quan el que fan és contrari absolutament al que estan dient, pues resulta molt lamentable. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per majoria. Molt bé, seguim en el plenari. Hem acabat en el punt número 8, en despatx extraordinari no hi ha ningú expedient. Passaríem a l'activitat de control. Cal donar compte, primer que res, de les resolucions d'alcaldia. Del 23 de febrer fins al 22 de març han estat a l'abast els regidors i les regidores. Alguna qüestió?
ens donen per assabentats. Cal donar compte també dels acords de la Junta de Govern. Primer, de la relació d'acords adoptats per delegació del ple en la Junta de Govern. Així n'hi ha dos expedients. El primer d'ells, el 8.163, que és l'acord de la Junta de Govern de 2 de març de 2026 de serveis d'informació i recepció d'instal·lacions de turisme i castell i manteniment de les instal·lacions del castell, lote 1. Alguna qüestió? Ens donen per assabentats. I de l'expedient 8.163, el certificat de l'acord respecte del servei d'informació i recepció d'instal·lacions de turisme i castell i manteniment d'instal·lacions del castell del lot 2. Alguna qüestió? Passem a la relació d'acords adoptats per delegació de l'alcalde en la Junta de Govern local del mes de març del 26. Així estan les convocatòries, els ordres del dia. Si no hi ha ninguna qüestió, es donen per assabentats. I finalment, en altres dacions de compte n'hi ha un total de 3 expedients. El primer és l'expedient 3071, l'informe resum de resolucions d'alcaldia i acords de Junta de Govern local amb objecció fiscal de la intervenció i anomalies d'ingressos de l'exercici 2025. Alguna qüestió? L'expedient 1601 de 2026, el decret de liquidació de pressupost de l'exercici 2025, el regidor volia intervindre en aquest punt. Nacho. Sí, gràcies. Crec que el decret de liquidació del pressupost exigeix una xicoteta explicació al plenari. Quan s'ha aprovat la liquidació pressupostària de l'exercici 25, hem mitjançat un decret que ara dona en compte a plenari. El resultat pressupostari després del càlcul dels ajustos eleva a 7,7 milions d'euros. El resultat pressupostari de l'exercici 25, aquest resultat positiu, demostra que l'Ajuntament no gasta, almenys no gasta més que el que ingressa. Hem gestionat el pressupost amb eficiència, complint amb tots els nostres serveis operatius i hem generat un superàvit que reforça la nostra solvència per a futur. Gràcies a una gestió econòmica responsable, hem tancat l'exercici amb un romanent de tesoreria positiu de 5,4 milions d'euros. Això significa que l'Ajuntament té els seus comptes sanejats i disposa d'un estalvi real per a invertir en la nostra ciutat o bé fer amortització de deute. Això és el resultat d'haver optimitzat la despesa, d'haver pagat les nostres factures a temps, com marca la llei, i d'haver gestionat amb certa prudència. Tenim un saldo a 31 de desembre del 2025 de fons líquids superior a 5 milions d'euros. És el que la tresoreria municipal disposava en el conjunt de comptes bancaris de l'Ajuntament. A això cal sumar els drets pendents de cobrament, que seria allò que se li deu a l'Ajuntament, per import de 11,6 milions d'euros, que són els diners que legalment pertanyen a l'Ajuntament però encara no han entrat en caixa. I a aquests diners caldria restar les obligacions pendents de pagament a 31 de desembre, que eren de 3,6 milions d'euros, que estan en fase de gestió. Són factures, pendents de pago, subvencions i transferències a altres administracions pendents de pago. Després de tots els ajustos, queda un romanent de tesoreria per a despeses generals de 5,4 milions d'euros. En aquest moment seria un poquet inferior perquè en el punt 5 d'este plenari acabem de modificar el pressupost disposant de 321.000 euros d'estos diners. Per tant, en aquests moments el disponible estaria al voltant de 5 milions d'euros. Molt bé, queda aclarit. Alguna qüestió? Ens donem per assabentats. I finalment, l'últim dels expedients que cal donar compte és el 1456 de 26, l'aprovació del pla pressupostari a mitjà termini per al període 2027-2029. Ens donem per assabentats si no hi ha ninguna qüestió. Una vegada passem al torn de pregs i preguntes. No s'ha formulat per escrit a data de la convocatòria del ple cap pregunta. Per tant, donem la paraula als grups de l'oposició per si hi ha alguna pregunta per la seva part. Grupo Vox, alguna pregunta? Sí. ¿Cómo es posible que el Día de la Dona, una fecha que debería ser de respeto, consenso y reconocimiento real, nos traigan una obra de teatro que, lejos de aportar valor social o cultural, se dedica a loar al presidente del gobierno y al alcalde? La cuestión de fondo es, ¿por qué los vecinos de Xàtiva tienen que sufragar con sus impuestos actos pseudoculturales cuyo objetivo real es intentar convencer a más votantes? Molt bé, alguna pregunta més? Grup Popular, hi ha alguna pregunta? Endavant. Bona vesprada a tots. La meva pregunta és per a Susana Gomar i fa referència als carregadors dels vehicles elèctrics. Fa un any el nostre grup va demanar més punts de càrrega i se'ns va dir que s'estava estudiant. Ara pregunte, tenen una data concreta per a la instal·lació dels nous carregadors o seguim esperant? La segona pregunta és per a Txelo Angulo. Pregunte per la subsede de la policia local de Bisquet. Vostè
va dir que estaria a punt a finals de març. Queden sols 5 dies. Quedarà operativa per a Setmana Santa o serà un retras més? Molt bé, més preguntes? Sonia. Sí, buenas tardes. Señora concejal de Turismo, señora concejal de Cultura Festiva, Xàtiva está en plena celebración de Semana Santa y la programación oficial de los actos de esta fiesta, declarada de interés turístico en 2025, no está publicada ni accesible desde los canales promoción turística del Ayuntamiento de Xàtiva. De hecho, lo que sigue apareciendo en los canales turísticos es la programación 2025, no la de este año. Nuestras procesiones podrían atraer a muchísimos visitantes, pero no hay agenda, ni horarios, ni promoción. Xàtiva ya debería estar en pleno rendimiento turístico. Esto no es un problema de la ciudad, es un problema de su mala gestión. El año pasado, cuando la Semana Santa se llevó a Fitur, sí hubo interés, sí hubo promoción y sí se publicó la programación. Este año no se ha llevado, no hay nada. Y la sensación en torno a la Semana Santa es muy clara. Si no hay foto de Fitur, no hay trabajo. Y les pregunto claramente, llegan tarde, muy tarde, pero aún así, ¿van a publicar de forma inmediata una programación completa y accesible, sí o no? ¿Y de quién es la responsabilidad? ¿De Turismo o de Cultura Festiva? Y por cierto, la misma gran promoción que han hecho para Semana Santa, la han hecho para las fallas. Y al final va a resultar que se habla más en Xàtiva por lo que dice la señora Angulo que por lo que ustedes mismas son capaces de promocionar. Gracias. Molt bé, alguna intervenció més? Perdón. A la señora Raquel Caballero como concejal de promoción económica, en referencia a la Feria OLET organizada por ADEXA y en la que este ayuntamiento colabora, si sabría decirme, si no me lo sabe decir hoy, pues para el próximo pleno, y si no bajamos los contamos, lo que sea, pero bueno, si usted sabe cuántos comercios participantes son de Xàtiva y cuántos son de fuera. Eso por ahí. Y después, si existe algún informe o valoración que analice el impacto real de este tipo de feria OLET en las fechas en las que se realiza, que son inicios de temporada, son finales, pero por los aplazamientos, por lluvia, por tal, coinciden con los inicios de la temporada, con los escaparates de los comercios de aquí de Xàtiva. Simplemente eso, si se sabe o si existen todos estos años de organización de estas ferias, algún informe de valoración, bien por parte del ayuntamiento, porque colabora en esta feria, o bien por parte de quien la organiza. Y después yo querría preguntarle al señor alcalde y un poco también a la señora Amor. El señor alcalde ha comentado hace nada que 0 inversiones en 3 años en educación, ni 1 euro en 3 años, ni una sola inversión. Esto lo acaba de decir usted. Desde el año 23 al año 26 han pasado 3 años, los mismos que estaba hablando usted. 0 inversión en las becas de transporte para los estudiantes de nuestra ciudad. Desde el año 23 no se han convocado. La última convocatoria fue previa a elecciones. Bombo, platillo, y ahora ya no toca y las convocarán para el año que viene, o este tipo de becas ya no se piensan convocar, o como simplemente eso, a educación y al señor alcalde. Molt bé, alguna pregunta més? Passem a contestar les preguntes. La primera feta per el regidor de Vox. Sí, la contesto jo, mateixa. Bé, vas anar a veure-la? Ah, pues ja, pues que l'informen millor. No sé, és que quan uno parla i acusa o diu coses que no són correctes, el primer que ha de fer és informar-se bé. El teatre estava pleníssim i tot el món va pagar 7 euros d'entrada. I això era un monòleg humorístic que parla de la vida d'una dona a partir de 50 anys. I a partir d'aquest monòleg humorístic, si vostè anara més al teatre, veuria que trauen punta de qualsevol cosa, fan caricatura de les coses, fan burla, exageracions. No, però no insistisca, perquè suposa que les 800 persones que van anar i l'estan escoltant estaran dient, este home està parlant sense haver vist res, absolutament res. Per tant, li demanaria que, si vol opinar d'allò que se fa en el teatre, vagi al teatre de quan en quan i opine.
Vale, pues em sembla perfecte, però li transmet als veïns que miren en uns altres ulls el que diuen, perquè que jo recorde del president del govern d'Espanya, crec que no es va dir res, i al senyor alcalde crec que li va fer una burla. Val? A la pròxima se'n ve i ho veurà, vostè, ja està, no passa res, i li direm que li diga algo a vostè també, ja està, i li diga, mira, este és el regidor de Vox, nomena-lo en la teua intervenció, perquè a més és molt graciosa, de veres, molt graciosa. Vale, n'hi ha preguntes respecte del regidor David Oltra, respecte a temes de mobilitat. Sí. Si fa el micro, per favor. Sí, mira, fa un any li vaig comentar que hi havia 11 punts de càrrega elèctrica a la ciutat. Val? O sigui que fa un any ja sabia que vostè n'hi havia així. S'han de posar en breu, sí, és de veres, en breu van a posar-se més, però n'hi ha 11 punts a la ciutat de carregadors elèctrics. I en el pla de sostenibilitat, si vol la Raquel ara que li conteste, en tinguem planificats més. Això no és l'objecte de la pregunta. Raquel, si vols contestar, jo crec que ja està contestat, però... Sí, ara. Bueno, nosaltres tenim el pla de sostenibilitat, jo crec que això ja ho he explicat en algunes comissions, tenim aquest projecte de punts de recàrrega elèctrics, ho vaig explicar, que vaig... no sé si va ser veritat, ho vaig explicar en alguna comissió, que anirà en 2 llocs de la ciutat, un serà a l'entrada de Xàtiva i l'altra ubicació, que en un principi estava plantejada, en el projecte estava plantejada davant de la Casa de les Dones, allà en la plaça de l'Espanyoleto, al final no anirà ahir, per temes de patrimoni, aleshores anirà a l'entrada de Novenet en l'avinguda de Quatre Valencianes. I aquest projecte està en marxa, està preparant-se la licitació i hem de treure-lo de juny. Molt bé. L'altra pregunta del regidor David Oltra respecte a la subseu de Bisquer. Xilo. No. Perdó, estic a missa. Conforme van quedar, esta setmana que ve us vaig a dir el que hem fet. Hem canviat les llums, de la il·luminació interior i exterior, el dilluns se poda, segurament els cartells identificatius, perquè se va ficar un cartell gran de mesures de 2.450 per 2.300 mil·límetres en la paret de la caseta, on estarà identificats els telèfons de la Guàrdia Civil, de l'Ajuntament, de la policia local i el d'emergències, per a informació a la ciutadania, més en l'expositor que n'hi ha ahí en la rotonda, que s'han desplaçat els contenedors cap a la dreta, com a punt de trobada dins del Pla Territorial Municipal d'Emergències per a adequar la caseta. Vos he de dir que també vaig informar també a una de les veïnes en les que estava parlant més d'habituat fa unes setmanes, de que des del 2 de març, tot i que la caseta no està en marxa, hi ha un policia destinat a estar per els matins patrullant per Bisquer. A partir de la setmana que ve, ho he d'acabar de tancar demà en l'inspector i en l'intendent, dilluns, dimecres i divendres i dimarts i dijous, els policies aniran alternant per a ser els responsables d'estar en Bisquer. Això faran la setmana que ve, perquè fins ara estan acabant, perquè se m'han arribat a la promoció els 2 jefes de la policia, entonces estem acabant d'organitzar per a tinguem definits els policies, i ja vos dic que des del cap de setmana del 2 de març i dilluns ja n'hi havia destinat 1. Després haureu vist també que s'estan fent controls d'accessos i identificació d'accolem en les pujades de Bisquer. També haureu observat en algun moment que la Guàrdia Civil que es va comprometre en la Junta Local de Seguretat treure l'helicòptero per a fer comprovacions d'identificacions i també per tranquil·litat dels veïns, especialment els caps de setmana. Tot això se reforçarà ara a partir de la Setmana Santa i Pasqua, però en principi, si no passa res, falta, com vos dia, posar el cartell, que el tenia així, però m'ha faltat el telèfon, no us ho puc ensenyar, els 2 cartells, podar el dilluns, i que els informàtics connecten
l'ordenador a d'Infopol perquè el que n'havia era antic i han traslladat uno allà dalt per a que també en el moment en què puguen estar en eixa base puguen estar connectats i avançar faena o alguna queixa o el que se pugui fer perquè estiguin connectats en l'Ajuntament. De totes formes, ells policies porten una tablet que ja ens va posar en marxa una per a cada un d'estos operatius i una altra més per a que puguen estar connectats en qualsevol moment. Sí. Vale, en principi, dilluns, dimecres i divendres un policia i dimarts i dijous un altre. Que no vol dir que estiguen assentats dins la caseta perquè no són policies de segona activitat. Van estar patrullant, dansant, amunt i avall, però com estan allí, estan els telèfons posats, si se requereix que n'hi hagués algú esperant-los a la caseta, o fins i tot volien fer alguna reunió, algun veí, de lo que fora, lo que era el despatx de davant, que estava en la primera entrada de la caseta, això s'ha passat dins, i la part de davant hi ha una taula en 4 o 6 cadiretes per si algun veí o el regidor de Visquer, que en aquest cas és al darrere, volia fer alguna reunió amb algun veí, també se pot aprofitar, és molt xocotet, però s'ha fet el trosset de davant per a poder ser reunir. Estaran els desturnos. Penseu que patrulla fixa vesprada i nit i ja està. El que passa és que heu de pensar que els policies que hem de tret per a poder estar en Visquer no són dels turnos operatius, són dels que tenim en base, administració i en altres serveis que estan compartits en medi ambient o aquest tipus de coses. Entonces, anem a intentar cobrir-ho els caps de setmana també, però en les patrulles. Molt bé, queda contestar les preguntes. Respecte a les preguntes de la regidora Sònia Pla, el tema de Setmana Santa, la programació... Sí, de Setmana Santa li contestaré jo a Sònia que, bueno, jo el que li volia dir és que si m'havia preguntat a mi abans, doncs hauria estalviat la feina de fer ara preparar-se aquesta intervenció perquè, òbviament, sí que fem publicitat i sí que fem molta promoció, no ara Setmana Santa, al llarg de tot l'any, Com li dic, jo així ara no tinc quins mitjans de comunicació, en quines plataformes, en quins blogs s'ha fet ara la promoció de Setmana Santa, però li la passaré, perquè aquesta informació la té el Departament de Comunicació. Jo li puc dir... Jo li puc dir que, mira, pot mirar en el Levante, en províncies, en gent de comarques, per exemple, són alguns mitjans de comunicació que sé que s'ha publicat ja i d'altres que se van a publicar, però jo li dic, s'haguera preguntat, s'haguera estalviat fer aquesta pregunta. I després, referint-se a la pregunta de promoció econòmica, aquestes dades no les tinc, però sí que li he de dir que això ho organitza ADEXA. I sí que ho té ADEXA. ADEXA sí que té aquesta relació de quants comerços participen en cada fira, quantes són d'Ixàtiva i quantes són d'altres municipis de la comarca. Que són poques, però jo li donaré aquesta informació perquè nosaltres no la tenim. Esta fira, li he dit que esta fira nosaltres tenim un conveni amb ADEXA, però aquesta no és la que entra en el conveni. I a més l'organitzen ells. Però jo li passaré aquesta informació quan la tinc. Nosaltres en el conveni, esta no entra. En el conveni que tenim amb ADEXA, esta no entra. De totes maneres, tant aquesta fira com qualsevol altra fira, nosaltres donem el suport perquè entenguem, a més, el nombre d'edicions que s'estan fent per part d'ADEXA evidencia que són un complet èxit. Per tant, més enllà de les dades que puguen tindre o no puguen tindre, nosaltres seguirem donant suport a esta fira i a qualsevol altra que puguen fer les associacions empresarials de la ciutat, ni més ni menys. La última pregunta, no sé si vols comentar alguna qüestió respecte al tema de les que ha comentat Anna Díez. A veure, en la última convocatòria que se va fer d'aquest tipus d'ajudes va ser el curs on jo me vaig incorporar novament de regidora d'Educació, i en aquesta convocatòria va haver molt poques ajudes, se van donar molt poques ajudes perquè estava la gratuïta del transport. Vull dir, sí, però després, vull dir, la convocatòria va evidenciar que se va presentar poquíssima gent, poquíssima.
No, jo no estic dient això, però estic dient que igual n'hi ha altre tipus de concepte que els estudiants necessiten més que no el transport. És de veres que ara tornem a pagar el transport públic, però bueno, ho estudiarem. Però ja t'he dit que en l'última convocatòria, de fet, ens va costar una persona. Jo vaig agarrar, quan jo vaig entrar van fer les resolucions també a Juan i al final crec que vam donar a una persona perquè era molt difícil demostrar la despesa en això. A més de que les beques de Generalitat, les beques de... I en qualsevol cas, aquests diners que no se destinen a aquestes beques se destinen també a programes d'educació. Perquè no s'ha reduït el pressupost d'aquest Ajuntament d'Educació. No, però com vostè ha gastat el tema... Però com vostè ha gastat el tema de que no s'ha invertit i que nosaltres les ajudes, el que n'hi ha que deixar clar és que no només no s'ha disminuït el pressupost d'aquest Ajuntament en matèria educativa per no traure aquestes subvencions, sinó que s'ha incrementat tots els anys, absolutament tots els anys, cosa que malauradament no podem dir el mateix per part de la Generalitat Valenciana. Això és el que jo he dit. El que jo he dit és que des que va acabar els projectes del pla edificant no s'han sigut capaços d'incorporar ni una sola inversió més, ni una sola inversió més. No, ja, però jo li dic clarament, no s'ha invertit ni un euro, però nosaltres a diferència de lo que fa la Generalitat Valenciana, nosaltres no hem reduït. Sí, i jo estic parlant de la Generalitat Valenciana perquè vostè ha fet referència a això. Sí, però és que vostè ha fet referència a les meves paraules respecte a les inversions de la Generalitat Valenciana en l'educació en Xàtiva. I jo li dic que han sigut incapaços, en 3 anys, incapaços d'aportar ni un sol euro a inversions educatives d'esta ciutat. Absolutament incapaços, malauradament. Sí, està bé això. És més, la gratuïtat de 0 a 3 anys la complementem perquè la Generalitat només contempla el curs escolar i saps que les escoles infantils tenen també el mes de juliol i hem arribat i complementem. Molt bé, doncs queden contestades totes les preguntes. Alcem la sessió. Obrim el torn de preguntes. Si hi ha alguna pregunta per part del públic assistent, allí n'hi ha una qüestió.